Vale, sí, podría. Vale, sí, podría. Podría, pero... Y digo, voy, me voy. Yo diría, ¿dónde? Voy. Oye, esto es... Creo que no. Pero voy. Pero no. Igual sí, igual no. Creo que no veo tanto más por el lado. Pero no lo pienso. No lo pienso. Igual sí, igual no. Creo que no.
buenos días. ¿Sí? Sí. Quería pedir por favor que hagan el esfuerzo de ponerle color. La C no se taladra, no soy reggaetonero. Hagan el favor de imaginarlo entero. El color blanco-negro, donde el negro blanco. Pongan ustedes imaginación, que yo no puedo, que yo soy un artista. No soy reggaetonero, hagan el favor de imaginarlo entero. Por favor, hagan el esfuerzo, yo no puedo hacerlo, yo quiero el dinero. Sí, el dinero. Sí. Y es que no tengo amigos, estoy aquí tranquilo. Salgo a la calle y no puedo ni hablar al vecino. Estoy llorando, tengo poco tiempo. Hago un boceto súper rápido y lo envío. High-speed internet, our current networks are struggling to keep pace. It's clear we've hit the limits of what 5G can offer. Imagine a life where lag, buffering, or disconnections are things of the past. Picture reality experiences, instantaneous data transfer, and revolutionary advancements in IoT, AI, and robotics. Welcome to a new era. The era of 6G networks. This groundbreaking technology will change everything, propelling us into a future where full potential can finally be unlocked. Stay tuned as we explore the exciting possibilities of 6G networks, the technology that will shape the world of tomorrow. Developed for mobile systems. It aims to provide even faster and more reliable signals compared to the current 5G network. 6G networks will operate in new and unused radio frequencies and employ advanced artificial intelligence, AI. Compared to 5G, 6G will use even higher frequencies and offer significantly greater capacity. This means that more devices can connect to the network simultaneously without compromising the speed or quality of the connection. Additionally, the latency or the time it takes for data to travel will be greatly reduced. In fact, one of the main goals of 6G is synchronous, which is 1,000 times faster than the 1 millisecond delay in 5G. How 6G networks work. De cançons per trobar la llibertat, 80 anys. Porto 10 milions de cançons escoltades i encara me'n queden 25 més. Volant com un ocell, volant com un ocell. Tinc 50.000 milions de dibuixos, 33 milions de cançons, 4 milions d'àlbums. Ni tan sols som dos ocells, però volem perquè volem. Perquè volem, perquè volem. Pintes tan malament, pintes tan malament. Vull la llibertat, 80 anys, 33 milions de cançons i encara no ho tinc clar. I és que solament sé que el camí que vull seguir és el que vull i el que no vull. 80 anys, 80 anys, 80 anys, 80 anys.
l'amor més fan dibuixos que mai ho hauria arribat a pensar. 80 anys per trobar la llibertat. Què li aconsellaries? Què ens aconsellaries al Miquel i a mi que féssim amb l'experiència dels teus anys? Vale? I ara te la poso i ho diu. A veure, què mos aconselles? Molts viatges, que us ho passeu molt bé, que tindreu molt bona salut i no gaires fills. Perquè gaires fills s'han de criar i donen molt de caps. I se pugen molt bé, però a vegades de pujar drets, pugen torts. I bueno, que sigueu sobretot més espavilats que la iaia no ho ha sigut. I la iaia Topena, que sempre es veu pobra i ara em veig vella, i quan us veig amb altres penso, ai, si haguéssim de tornar a néixer. Ja néixer d'una altra manera. Què faria? Pues donar tons i no... Li vols dir alguna més al Miquel? Miquel, que puges aviat. Perquè pugem al Borrell, Salut. al Cicle. Pugeu amb la companya, la nòvia. Pugeu que anirem al Cicle, anirem al Cicle. Al Borrell no. I que la nòvia sempre diu, oi, quin balcó. I nosaltres més mago, oi, que bonita, oi, el Borrell i l'hospital. Jo estem i salut, peres amb tu, el teu jardí, les teves flors, que arribi gener i que arribi l'agost. Us desitjo molt bona salut.